Una vergonya, perquè veieu el que està permetent l'Ajuntament, les administracions, la taula de cogestió. Perquè veieu, els banyistes han d'estar aquí tot el rato pendents de si passa una barca o no, que a més vol anar davant de tot. És una vergonya, una autèntica vergonya. El fet de que no es faci res, que no es torni a balisar aquesta zona, només respon a l'interès de no fer res o pressions del sector nàutic. Els únics que se n'aprofiten d'aquest descontrol, d'aquest desgavell, d'aquesta vergonya. Aquí a l'esquerra hi ha un petit prat de Posidònia on els barcos estan a sobre. És molt petit, possiblement desapareixerà, perquè a més potser no està connectat amb altres, són clapes que queden. Cada any en queda menys. Això és vergonyós, vergonyós. Tenim uns gestors del medi marí i del litoral que fa vergonya, sisplau, fa vergonya. No teniu justificació, l'únic que se us ocorreix és fer un tríptic. Vergonya, sisplau, vergonya. No hi ha dret, ja està bé, tants d'anys amb la mateixa història, home. Aquí s'ha de posar ordre, ja està bé, home. Us hauríeu de donar vergonya tots plegats. Fins i tot la gent de l'embarcació, què és això de venir aquí davant a molestar els altres? Quina manca d'empatia, quina prepotència, què és això? Home, realment us estimeu el nostre patrimoni natural, el nostre paisatge? Realment us estimeu Calella de Palafrugell, Cat-roig Castell, el Cau? Realment? O l'únic que voleu és ocupar aquesta zona amb les vostres embarcacions i no deixar espai per ningú més? Au va, home. És una vergonya que l'administració no faci res. Un mes sense balises, un mes. Què passa? Que hi ha pressions a darrere? Per què no es balisa? Tant costa posar 4 balises quan ja hi ha els morts, ja tot? Només és posar la balisa? Què està passant aquí? Què està passant? Què és que pressiona perquè això no es faci? Qui és el que se'n beneficia d'aquest desgavell? Qui són els que se'n beneficien, Ja està bé, home. I a Cala Badell igual. A Cala Badell igual. Mireu, allà un home que també nedant just a darrere el motor. Va, home, va. Ja està bé. Feu alguna cosa i feu ja, no espereu l'any que ve, que ja us vaig venir. No, ja ha passat la temporada, l'any que ve farem alguna cosa, fotrem boies aquí sobre les fanerògames, així podran fondejar sobre podran lligar-se sobre les fanerògames, això sí, no? Les boies de fondeig sobre les fanerògames. No sigui que s'allunyin un pèl massa, no? A darrere les roques, no? És que allà toca el vent, i clar, si toca el vent molesta. Bueno, en fi, això és el que hi ha, ja ho veieu, aquí Cala Badell i la majoria de costa, i els forestals que no se'n surten, no m'estranya, però estan saturats. Vinga, salut i ecologia. I visca la terra.